Els productes del camp tornen a ser, un any més, els protagonistes de la Fira de Sant Isidre. L'alcalde Carles Ruiz, el president de la cooperativa agrícola Carles Faura i la directora de Serveis Territorials d'Agricultura, Neus Ferrete, han donat el tret de sortida d'aquesta 45a edició. Molt satisfet per la participació, des d'aquí vull felicitar els guanyadors i tots els altres participants, perquè realment una fira, 5 concursants, és molt difícil de poder donar aquesta il·lusió per l'any que ve perquè tornin a participar i també donar el relleu que he vist aquest any, i aquesta és la nostra esperança, que aquesta fira continuï per molts anys i que sigui a la vegada el mirall del que és una ciutat de Viladecans que té 60.000 habitants, però que també una part important d'activitat agrícola. Cal destacar el volum de persones, d'empreses de Viladecans, de comerços, de persones que han volgut tindre el seu estand en aquesta fira, que s'ha incrementat substancialment. El fet de que és una mostra de l'activitat de Viladecans, de l'activitat econòmica i de l'activitat social, i després també jo crec que en aquest moment la Fira de Viladecans és una de les que més afluència té a nivell de la comarca i de les més grans de tota la comarca. Durant la inauguració, la comitiva també ha visitat l'estand de l'Ajuntament, enguany dedicat a l'educació, i la mostra d'entitats en la que participen una cinquantena d'associacions. Participamos para promocionar la entidad ante todo y también darnos a conocer con otras entidades, poder hacer eventos juntos. Les activitats de la fira han començat de bon matí amb la venda de productes de pagès i els tallers d'horticultura per als més petits. S'emporten tomaqueres a casa, vale, amb un test biodegradable, i allà les faran créixer. És un conreu típic d'aquí la zona. Després passen per una zona petiteta on tenim una mostra de fruiters i herbes aromàtiques. I en un tercer quadrat, diguéssim, que fem les pràctiques de pagès. Els nens i nenes també han estat a la banda de l'organització amb el projecte Cultura Emprenedora a l'Escola. Com a final d'aquesta experiència en el món empresarial, han portat a la fira les seves creacions. És com si tu ja tens una tenda i ja saps el que vendrà. I amb els beneficis, que ho donaré un 30% a la Creu Roja i l'altra farem una cosa que ens agradi a tothom. El comerç també s'ha traslladat al Parc de la Marina i l'associació que agrupa bona part dels establiments de la ciutat, Xarxa Comercial, sortejarà un creuer entre tothom qui es faci la seva targeta de fidelització durant la fira.